Bon dia a tothom i gràcies per venir. Ens acompanya la directora general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. Tenim també el president de l'Institut d'Estudis Aranesi i representant de diverses entitats de les que han col·laborat en l'organització del simposi. El proper 23 de novembre farà 15 anys que l'Estat espanyol va ratificar la Carta Europea de Llengües Regionals o Minoritàries, CELROM. Aquest tractat va ser aprovat pel Comitè de Ministres del Consell d'Europa el 25 de juny de l'any 1992 en format de conveni internacional. L'objectiu de la Carta és reconèixer i salvaguardar les llengües definides com a regionals o minoritàries i comprometre els estats signants a establir mesures per fomentar-les. 25 estats han ratificat la Carta. En la seva gènesi és destacable la iniciativa d'un català, Alexandre Cirici, en els orígens remots de la Carta el 1979, i la de Modest Prats i Lluís Maria de Puig, que van participar en l'elaboració del text. El govern espanyol va ser el 1992 un dels primers estats signants i l'instrument de ratificació va ser dipositat al Consell d'Europa el 2001. A l'hora de ratificar la CELROM, l'estat espanyol es va comprometre a adoptar, dins el marc de la Carta, un nivell molt elevat de protecció per a les llengües en rang d'oficialitat a les comunitats autònomes. En el nostre cas, en un primer moment, garantia protecció per a la llengua catalana. L'aranès, l'occità de l'Aran, va passar a tenir-la al mateix nivell que el català en el moment que l'Estatut d'Autonomia de 2006 la declara formalment oficial de tot Catalunya. França i Itàlia han signat la Carta però no l'han ratificada, de manera que no hi és en vigor. El gener d'enguany va concloure el quart cicle de seguiment de l'aplicació de la CELROM a l'estat espanyol amb unes recomanacions del Comitè de Ministres del Consell d'Europa semblants a les de cicles anteriors. La celebració dels 15 anys de la ratificació de la CELROM és l'oportunitat d'analitzar, aprofundir, argumentar i debatre el contingut de la Carta, els informes sobre la seva aplicació i el seu compliment. A aquest efecte, des de la Fundació Catalunya Fons, organitzem el simposi català Estat de la Qüestió o Qüestió d'Estat amb el suport de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya i la col·laboració del grup de periodistes Ramon Barnils, Plataforma per la Llengua, Fundació Congrés de Cultura Catalana, Juristes per la Llengua, Federació d'Organitzacions per la Llengua Catalana FOLC, Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana CAL, Tiravol i la Federació Llull. La Fundació Catalunya Fons per a la Defensa dels Drets dels Catalans té per objecte, sense finalitat de lucre, la defensa dels drets nacionals dels catalans, tant individuals com col·lectius, i especialment els reconeguts per la Declaració Universal dels Drets Humans de les Nacions Unides, de 10 de desembre de 1948. Entre els nostres àmbits de treball destaca l'assistència jurídica a causes relacionades amb violacions dels drets nacionals, culturals o lingüístics dels catalans, la protecció de la llengua catalana, la difusió de la situació actual de Catalunya i la resta dels països catalans des d'una perspectiva dels drets humans i de comunitat nacional i el suport a iniciatives i projectes en defensa dels drets dels catalans. El 2015, la Fundació Catalunya va coordinar l'informe sobre l'aplicació de la CELROM que les entitats que defensen el català van lliurar al grup d'experts del Consell d'Europa, desplaçat a Barcelona per entrevistar-se amb les entitats i institucions i recollir així la informació sobre l'aplicació de la Carta i contrastar-la amb els informes sobre la seva aplicació que els lliura l'estat espanyol. Els informes de l'Estat inclouen les polítiques lingüístiques dutes a terme i els resultats obtinguts.
Cal dir que la base de la informació la porten els governs autonòmics i que és convenientment filtrada per a l'elaboració de l'informe estatal, eliminant qualsevol aspecte crític que els diferents governs hi hagin fet constar. A banda de les entrevistes personals, les entitats vam traduir i trametre al Consell d'Europa la documentació que acredita la deficient aplicació de la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. I hem constatat un cop més que les actuacions en matèria de política lingüística de l'Estat espanyol se centren en garantir la presència o l'ús exclusiu de l'espanyol en molts àmbits. Les expectatives creades per la ratificació de la CELROM fa temps que es van frustrar, ja que l'Estat espanyol no ha promogut cap canvi legislatiu per garantir el dret dels ciutadans a usar aquestes llengües i tampoc ha impulsat cap política lingüística favorable al seu ús. L'Estat no respecta la diversitat lingüística i incompleix de manera sistemàtica les recomanacions que li fa el Comitè de Ministres del Consell d'Europa. És evident que l'Estat fa polítiques per recentralitzar competències o fins i tot envaint competències, com és el cas de l'educació. És evident que no impulsa mesures que afavoreixin el respecte i la tolerància envers les llengües, punt essencial de la Carta. Brilla per la seva absència alguna manifestació pública de l'Estat rebutjant expressions de catalanofòbia que es produeixen de manera regular en els últims anys. El quart informe del Consell d'Europa torna a demanar a l'Estat l'aplicació de polítiques clares i concises per respectar l'aplicació de la Carta i defensar els drets lingüístics dels ciutadans i ciutadanes que volen usar el català. L'esperit de la Carta se centra en el respecte a la diversitat lingüística i en el foment de l'ús de les llengües de la vida pública, de manera que aquest ús no quedi reduït a l'àmbit familiar. I per fer-ho, marca uns àmbits d'especial interès, com són els mitjans de comunicació, l'ensenyament i la cultura, l'administració, la justícia, el socioeconòmic, i fa especial incidència en el fet que el foment de la llengua no es pot veure interromput per fronteres. Aquests són els eixos que es debatran al llarg d'aquest simposi pel que fa a la llengua catalana. En el cas de l'occità, l'anàlisi el farem en una sola taula que ho englobarà tot. Fent un repàs a aquests àmbits, és fàcilment constatable la manca de compromís de l'Estat i és evident que les millores produïdes són degudes als esforços que hi han dedicat les comunitats autònomes en llengua oficial. Això sí, sempre i quan els governs no han estat del Partit Popular. El cas més sagnant d'incompliments és el de l'Administració de Justícia, on es fa patent que per a l'Estat els drets dels funcionaris d'aquesta administració estan per sobre dels de la ciutadania dels països catalans. Les iniciatives per impulsar que el català sigui un requisit per a jutges i fiscals presentades per grups parlamentaris i fins i tot sortides des de parlaments s'han rebutjat de manera contundent. Des de la Fundació Catalunya creiem que l'ús de la llengua pròpia del territori és un dret fonamental de les persones i per aquest fet no poden ser objecte de discriminació ni de menyspreu. La gestió de la diversitat lingüística és un repte, és riquesa, és cultura, és un element vertebrador i indispensable per fer una societat forta, cohesionada i democràtica. A Catalunya s'hi parlen unes 200 llengües segons dades del grup d'estudi de llengües amenaçades de la Universitat de Barcelona. En una societat com la nostra és inacceptable que s'argumenti que l'ús del català en tots els àmbits de la vida quotidiana fomenta la divisió, l'odi i el racisme. És inadmissible que des de l'Estat no hi hagi actuacions per frenar aquestes actituds. I ara he explicat una mica el que hem fet des de les entitats i la directora general explicarà el que s'ha fet des de la Generalitat de Catalunya. Bon dia a tothom. Gràcies, presidenta, president de l'Institut d'Estudis Aranesis, representants de les entitats que col·laboreu a fer possible la jornada d'avui i aquesta reflexió que ara iniciem. Senyores i senyors, col·legues de feina, ara ja fa molt de temps que va ser aprovada la Constitució espanyola i el seu article 3
que reconeixia la pluralitat de les llengües. Fa molt de temps, a Espanya, em refereixo evidentment amb el castellà, amb el caràcter oficial a tot l'Estat d'entrada. I l'instava, però, a la seva protecció, a la protecció de la resta de llengües que es parlaven i que es parlen a tot l'Estat. D'acord amb la previsió mateixa, la previsió constitucional, 6 comunitats amb una llengua pròpia van declarar oficials les seves llengües pròpies a través dels estatuts d'autonomia, mantenint també el castellà com a llengua oficial perquè ho era a tot l'Estat. I insisteixo, aquest és la raó principal, la doble oficialitat, una a tot l'Estat, l'altra declarada en virtut dels nostres estatuts d'autonomia. A Catalunya, en aquest context i després de tots aquests anys, hem fet força feina, tots els governs, totes les entitats, els ciutadans mateixos, hem desplegat normatives i hem desplegat també polítiques lingüístiques per a la promoció de la llengua que és pròpia a tot Catalunya, de la llengua que és pròpia a la Vall d'Aran i ara totes dues oficials a Catalunya. Jo crec que aleshores, en començar aquella etapa democràtica, no semblava que poguéssim imaginar que després de tants anys de democràcia haguéssim de ser on som, ni pel que fa a l'Estat espanyol, ni per sort pel que fa a Catalunya. Des de 1978, l'Estat espanyol no només no ha complert, com ens ha estat explicant la presidenta de la Fundació, la previsió constitucional que ells mateixos van impulsar d'especial respecte i protecció a la diversitat lingüística, que deia el seu article 3.3, sinó que reiteradament ha anat prenent partit en contra d'aquest article i això ha estat especialment virulent aquests últims anys. Per exemple, només cal veure les lleis que tenim impugnades, que són totes les lleis en matèria lingüística, la llei d'educació, la llei estatal d'educació que ens hi va en contra, impedir l'emissió i recepció de canals de ràdio i televisió en català perquè aquest circuit de les 7 veus del territori es trenqui, l'administració de justícia espanyol que no reconeix el requeriment, el requisit perquè els nostres jutges, dic nostres com haurien de ser, tinguin l'obligació de coneixement de la llengua pròpia del país, les lleis catalanes impugnades, acollida, educació, cinema, occità i totes les altres que no són en matèria lingüística però que hi tenen incidència clara, com per exemple la llei de mercat, totes tenen una clara voluntat de política lingüística adversa. És evident que l'Estat espanyol ignora, com deia la presidenta, la Carta Europea de les Llengües Regionals i Minoritàries, que forma part del cos jurídic espanyol. Curiosament, sempre defensen que les lleis s'han de complir, doncs aquesta no entra dins d'aquest panorama, però forma part del cos jurídic espanyol. I a més no escolta les recomanacions del comitè d'experts del Consell d'Europa que valora aquesta aplicació i que vetlla pel seu compliment. Si voleu, podeu consultar el document que, evidentment, jo crec que amb un bon títol vam començar amb greuges, amb el mot greuges contra la llengua catalana i que no és altra cosa que l'extracte de l'informe que va fer la Direcció General de Política Lingüística arran del 4è informe espanyol de seguiment de la Carta. Aquesta vegada, escamats, diria jo, escamats que l'informe que nosaltres fèiem per a l'Estat espanyol perquè tingués en compte la situació de la llengua no fos tractat en consideració, sinó filtrat, com ha utilitzat aquesta paraula, que és prou benèvola, filtrat per la seva visió, aquest any hem fet una doble tramesa. Hem enviat aquest informe no només a l'Estat espanyol perquè elabori el seu informe conjunt, sinó que l'hem enviat directament al Consell d'Europa. I a més els hem marcat quines diferències hi ha entre el que nosaltres diem i les coses que l'Estat espanyol inclou en el seu informe, que evidentment són molt i molt diferents. Per això tenim arguments prou forts per no adoptar de la voluntat explícita, gairebé explícita, de recentralitzar competències, d'afermar el castellà a Catalunya, d'apagar la veu dels mitjans de comunicació, d'afeblir la força del nostre sistema d'immersió i, per tant, així també, de dificultar la igualtat d'oportunitats de tots els ciutadans, que és el que ens proposem al govern amb la complicitat de les entitats. I de mantenir també les traves
per al seu ús a les institucions europees, que sembla una quimera o una utopia. Una altra quimera o utopia és la contribució, que en principi correspondria a la promoció exterior de la llengua per part de l'Estat espanyol. L'extensió del castellà com a llengua hegemònica i única sembla el que pretén el govern espanyol. No coincideix, evidentment, amb la visió que tenim a Catalunya, que és la llengua vertebradora ha de ser el català, amb el coneixement que ja tenim assegurat tant d'entendre com de parlar de la llengua castellana. La pràctica política, jurídica i administrativa no s'acorda per res amb el que diu la Constitució espanyola, per tant tampoc amb el que diu la Carta Europea, ni el que correspon a la realitat històrica i social d'aquest país nostre, amb la seva diversitat social, política, cultural i també lingüística. Jo crec que aquesta jornada, i per això des de la Direcció General de Política Lingüística hi hem volgut donar suport i que us agraeixo a la Fundació i a les entitats que la feu possible novament, permetrà reflexionar una mica més a l'entorn de la Carta i el seu compliment en relació al català i en relació a l'aranès, a l'occità, i en els sectors claus que tenen una incidència important en les llengües i que han estat esmentades per la presidenta dels mitjans de comunicació, l'administració de justícia, fins i tot la veu que hauríem de tenir conjunta entre tots els territoris, l'ensenyament i l'entorn cultural. Jo crec que amb l'ajut dels ponents i amb l'ajut dels assistents veurem, en definitiva, que l'estat espanyol té una política lingüística molt clara, avalada, a vegades molt explícita, que impregna totes les decisions del govern espanyol. Suposo que veurem i desgranarem els obstacles i les dificultats i les incomprensions en què ens hem anat topant per part de l'estat espanyol a la normalitat de l'ús del català i de l'aranès a Catalunya i a tot el domini lingüístic. I segurament en sortirem una mica més reforçats perquè reforçarem la idea que el català necessita un entorn legislatiu i un entorn polític favorable. En definitiva, jo crec que en sortirem encara més convençuts perquè tindrem arguments més sòlids que necessitem un estat favorable a les aspiracions normal de respecte de les lleis catalanes i de les seves llengües. Moltes gràcies, enhorabona i que tingueu una bona jornada.